Hola, molt bona tarda. La Cambra de Comerç i Indústria de Terrassa farà aquest any 9 missions comercials a una trentena de mercats internacionals. Moldàvia, Geòrgia i Namíbia són alguns dels nous mercats que s'incorporaran a les missions. Els hi expliquem en uns moments abans el sumari. Aquest dissabte, a prop de la carretera de Rellinars, s'ha fet una batuda de porcs senglars. La seva població ha crescut notablement a les zones periurbanes, provocant accidents de trànsit i destrosses als conreus. L'Atlètic Terrassa ha revalidat aquest cap de setmana el títol al Campionat de Catalunya d'hoquei sala masculí. Els de Can Sales han derrotat en la final el Club Egara per 4-2. Màrius Boada és el nou cap de colla de Minyons de Terrassa. Ha estat escollit aquest dissabte juntament amb la nova junta directiva i la nova junta tècnica de la colla. La Cambra de Comerç engega un nou pla d'internacionalització. Aquest 2013, les empreses interessades podran participar en 29 missions comercials arreu del món. En els darrers 5 anys ja són 1.100 les empreses catalanes que hi han participat i n'han fet 7.000 contactes de negoci. El Pla d'Internacionalització de la Cambra de Comerç i Indústria de Terrassa per aquest 2013 inclou 9 missions comercials a 29 mercats internacionals. La iniciativa forma part del Pla d'Acció Internacional de les Cambres de Comerç de Catalunya. El pla defineix un servei integral d'assessorament i promoció per contribuir a que les empreses de la demarcació disposin d'una base internacional prou sòlida per competir en els mercats. El programa de missions per al 2013 arrenca el dia 5 de febrer amb un viatge de prospecció a Algèria i al Marroc, en el qual un total de 12 empreses desenvoluparan un programa de visites amb potencials compradors. Les missions posteriors seran a països de l'Orient Mitjà, Sud-amèrica, Àfrica i l'Europa de l'Est. Moldàvia, Geòrgia i Namíbia són alguns exemples de nous mercats que s'incorporen per primera vegada al programa de missions comercials de la Cambra. El Pla d'Internacionalització també contempla un servei individual d'accés a nous mercats. A partir d'una petició, la Cambra estableix contacte amb el mercat de destí i prepara tota l'agenda de treball. Aquesta prestació es va posar en marxa l'any passat i es van fer 29 programes individualitzats a un total de 42 països de tot el món. En els darrers 5 anys, la Cambra ha organitzat 90 missions comercials en les que hi han participat 1.100 empreses catalanes i han fet possible més de 7.000 contactes de negoci. El proper cap de setmana, el recinte firal acollirà la 20a edició d'Exposerimònia. Una quarantena d'empreses tindran el seu estand en aquesta cita obligada del sector de les celebracions. Aquest any, entre els assistents, es sortejaran 3 estades al balneari de Termes Victòria, amb una nit d'hotel inclosa. El proper cap de setmana tindrà lloc al recinte firal la 20a edició d'Exposerimònia, una de les fires de referència a Catalunya en el sector de l'organització de celebracions. Des de divendres fins diumenge els assistents podran visitar qualsevol estand de les més de 40 empreses que s'hi donaran cita i trobaran tots aquells serveis que són necessaris per dur a terme un casament, un bateig o una comunió, és a dir, restaurants i càterings, hotels, estudis fotogràfics, moda, lloguer de vehicles, agències de viatges, joieries, portals d'internet i floristes. La idea és que els visitants puguin tenir-ho tot enllestit en una sola tarda i en el mateix espai. A més, aquest any es sortejaran 3 estades al balneari de Termes Victòria, amb una nit d'hotel inclosa. El preu de l'entrada serà d'1 euro, però qui ho vulgui es podrà descarregar una invitació gratuïta al web www.exposerimònia.com. Batuda de porcs senglars aquest dissabte al voltant de la carretera de Rellinars. 30 caçadors supervisats per tècnics municipals i agents rurals han participat en la cacera d'aquest animal que va en augment i provoca accidents de trànsit i destrosses a camps de conreu o instal·lacions esportives. Aquest dissabte al voltant de la carretera de Rellinars s'ha fet una batuda del porc senglar. La Generalitat va concedir al novembre un permís especial de 6 mesos a l'Ajuntament de Terrassa per organitzar batudes puntuals d'aquest animal. I és que els últims anys la seva població ha crescut notablement a les zones periurbanes de la ciutat i això ha provocat alguns accidents de trànsit i destrosses de camps de conreu. La batuda ha comptat amb 30 caçadors i ha estat supervisada per tècnics municipals i coordinada pels agents rurals. La Guàrdia Civil i la Policia Municipal s'han encarregat de tallar l'accés a les zones on s'ha fet la cacera, els terrenys dels voltants de la carretera de Rellinars fins a la zona dels caus. Vam demanar perquè a causa del senglar es produeixen bastantes destrosses en camps de cultiu, instal·lacions esportives, fins i tot senglars que s'apropen doncs, a la ciutat. I aleshores, doncs, amb aquesta autorització,
organitzem batudes en diferents sectors a l'entorn de lo que és la ciutat per reduir la població de senglar. L'augment de la població del Port Senglar es deu a la poca pressió de la caça, que a les zones protegides està totalment prohibida, i a que no té un depredador que l'amenaci. Aquesta ha estat la quarta batuda del senglar pels voltants de Terrassa i de moment n'hi ha prevista una de nova al torrent de la Batzuca abans no acabi el permís, que dura fins al mes d'abril. La Biblioteca Central ha acollit aquest divendres l'acte de presentació del documental 5x55, Terrassa, del periodista local Eduard Martín Borregón. El treball conté un total de 55 entrevistes a personatges de la ciutat. Cadascun d'ells respon 5 preguntes sobre la ciutat i la crisi econòmica. Les entrevistes es van fer poc abans de les últimes eleccions municipals. En la presentació del projecte, impulsat pel periodista Martín Borregón, ha assistit al regidor de Cultura, Amadeu Aguado. L'Atlètic torna a ser campió de Catalunya d'hoquei sala. Aquest diumenge ha revalidat el títol davant la Gara per 4-2. Ha estat un derbi molt emocionant que finalment s'han emportat els de Can Sales. El tercer i quart lloc ha quedat per al Polo i el Vallès. L'Atlètic ha tornat a revalidar el títol del Campionat de Catalunya masculí d'hoquei sala després de derrotar en la final al Club Egara per 4-2. L'anècdota ha estat l'escenari del partit, al pavelló de l'Egara, perquè el de Can Sales, seu de la final, relliscava molt pels problemes d'humitat. Derbi vibrant i amb molts gols en els primers minuts. L'equip de Roger Pallarol s'ha avançat en el 4, amb una rematada de Jordi Carrera. Un minut més tard, Marc Pujal ha fet el segon. Els ratllats, que havien fet mèrits per marcar, han retallat distàncies tot seguit, establint Lluís Mercader al 2-1. La intervenció dels dos porters ha evitat que es veiessin més gols en la primera meitat. El conjunt de Ramon Rius ha començat amb força al segon temps i als dos minuts Ramon Romeu ha equilibrat el partit. La igualtat ha estat màxima a partir d'aquell moment fins que Carrera ha posat de nou el seu equip per davant. A 4 minuts per al final, Ignasi Guerrero ha forçat un stroke molt protestat per l'Egara, que Oriol Pere Miquel s'ha encarregat de transformar. Evidentment, l'Egara ens ha donat molta guerra, és absolutament competitiu, amb jugadors molt bons, amb un bon entrenador, ens han posat molta feina. Fins al final, amb temps acabat, o quasi amb temps acabat, han tingut opcions d'estar dins del partit i, evidentment, això doncs, dona més orgull a la victòria que hem fet nosaltres, que és per estar molt contents. Jo penso que per ser una final ha sigut intensa, hi ha hagut gols, hi ha hagut emoció, hi ha hagut expulsions, ha estat disputada, però al final l'Atlètic ha guanyat i jo penso que és mereixedor del títol i, per tant, se l'ha de felicitar i s'ha de reconèixer doncs, que han fet més mèrits que poder nosaltres per guanyar-lo. No? En el partit pel tercer i quart lloc, el Polo ha superat el Vallès per 2-3. L'Atlètic, com a campió, va directament a la fase final del Campionat d'Espanya que tindrà lloc d'aquí a 2 setmanes a Madrid. La resta dels equips catalans han renunciat a disputar les fases sectors i en la repesca hi entren Atlètic 1952 i Júnior. Aquest últim ni tan sols ha disputat el torneig català. I en hoquei herba femení, derrotes de l'Atlètic i la Gara. Les noies del Club Deportiu Terrassa, però, han aconseguit un valuós empat que les ajuda a sortir dels darrers llocs de la classificació. La divisió d'honor femenina s'aturarà aquests dies per partits de la selecció espanyola i continuarà el 10 de març. La divisió d'honor femenina d'hoquei herba s'atura fins al 10 de març perquè la selecció espanyola absoluta participa en la segona fase de la World League, que comença el mes vinent a València. Quan es reprengui la competició domèstica quedaran 6 jornades i el que està clar és que les opcions de play-off dels equips agarencs són escasses, per no dir impossibles. L'Atlètic, amb la seva derrota per 4-1 al camp del Polo, ja es troba a 9 punts del quart classificat. Tot i viatjar amb 6 juvenils i lesionar-se Clara Vancells en l'escalfament, el conjunt d'Oriol Fèlix s'ha avançat en el marcador en una gran jugada de Cristina Escudé. Les barcelonines, però, no han tardat en empatar i Elian Gales ha tornat l'equilibri. Abans del descans, el Polo ha capgirat el marcador amb un gol en pròpia porteria de les de Can Sales. Les de la Diagonal han sentenciat a la represa davant un rival cansat físicament. Un gol molt protestat per les agarenques ha estat atorgat a Dominic Fortuny, que ha fet pujar el 3-1. El quart del Polo ha estat obra d'Alicia Muñoz. El Polo estava més sencer físicament i això doncs, en els moments així importants doncs es nota. No? En la segona part encara teníem opcions, amb el 2-1. És veritat que l'àrbitre s'ha inventat el gol perquè ha xutat de fora l'àrea, no l'ha tocat ningú i només ho ha vist ella i aquest
3-1, diguéssim, a més amb un gol així, hem tingut algun penal abans que podíem haver empatat, ens ha fet molt mal, no? Amb els mateixos 15 punts que l'Atlètic es troba el Club Egara, que ha perdut per un contundent 4-0 amb el Júnior. Per la seva banda, el Club Deportiu Terrassa ha aconseguit un valuós empat a 1 al camp del tercer, el San Pablo Valdeluz, allunyant-se una mica més dels llocs de descens que es troben ara a 2 punts. Excel·lent actuació d'Albert Puig aquest cap de setmana en el Campionat de Catalunya Absolut Open Internacional. El nedador ha aconseguit 5 de les 8 medalles assolides pel seu club, el Natació Terrassa. Els altres 3 metalls se'ls han repartit Carla Campo i Carles Faro. Albert Puig ha estat, sens dubte, un dels protagonistes del Campionat de Catalunya Absolut Open Internacional, que ha acabat aquest diumenge a les instal·lacions del Club Natació Terrassa. L'agarenc s'ha penjat 5 de les 8 medalles aconseguides pel seu equip, sumant un total de 4 títols. Sens dubte, Puig ha fet un excel·lent paper, destacant la seva exhibició aquest diumenge. El terrassenc s'ha adjudicat els 200 metres papallona, superant l'anglès Michael Canning, plata, i el nedador del Manresa, Arnau Rovira, que ha estat bronze. Tot just 10 minuts més tard, Puig tornaria a pujar a l'esglaó més alt del podi, guanyant la prova dels 200 metres estils, amb només 11 centèsimes de diferència respecte a Marc Sánchez, del Club Natació Sabadell. El bronze ha correspost a Joel Berto Vera Ortiz, del Santa Eulàlia. Els altres 2 títols del terrassenc han estat els ors aconseguits en els 100 metres papallona, prova disputada dissabte, i en els 50 papallona de divendres. Els altres 3 metalls se'ls han repartit Carla Campo i Carles Faró. Campo, que divendres va ser plata en els 50 metres papallona, aquest diumenge s'ha penjat el bronze en els 200 papallona, per darrere de Judit Ignacio, del Club Natació Sabadell, i l'escocesa Hannah Milley. Per la seva banda, Faró ha acabat segona en els 400 metres estils disputats dissabte, per darrere de Marc Sánchez, que ha estat el campió. Arnau Rovira ha estat bronze. L'esplèndida actuació col·lectiva de la natació queda reflectida també en les 20 places de finalista A, que han permès l'equip agarenc assolir el 5è lloc per clubs amb 1.806 punts. La victòria ha recaigut en el Club Natació Sant Andreu. I en futbol, nova derrota del Terrassa ha estat al camp de l'Europa per 2-0, en un partit on els barcelonins han estat clarament superiors. L'equip de Miqui Carrillo continua 12è a la classificació, cada cop més a prop dels llocs de descens. El Terrassa continua sense aixecar el cap i ha iniciat la segona volta de la Lliga amb derrota. El conjunt de Miqui Carrillo ha perdut aquest diumenge per 2-0 contra l'Europa, en un partit on els barcelonins han estat justos vencedors. Una rematada de Jordi Roca en el minut 8, que ha fregat el pal, ha estat l'única ocasió de perill dels agarencs en la primera meitat. El domini local ha estat absolut, tot i que l'Europa no ha estat encertat de cara a porteria. Amb 0-0 s'ha arribat al descans. Un error clamorós d'Àlex Fernández en defensa ha habilitat Diego, que ha superat Miguel Ángel. El porter agarenc ha evitat el 2-0 en un xut de Guzmán, però tanta insistència dels escapulats ha obtingut premi en el minut 69. Miguel Ángel ha pogut rebutjar una primera rematada de Camacho, però el jugador de l'Europa ha recollit el refús i ha centrat perquè Òscar Muñoz, amb el pit i pràcticament sense voler, sentenciï el partit. El Terrassa continua 12è, però els llocs de descens ja es troben a 6 punts. Diumenge, els de Carrillo reben un rival directe, el Vilafranca. Aquest diumenge, Terrassa acollirà la mitja marató i les Santi Centelles de 5 quilòmetres. Serà l'edició més solidària, ja que el dia d'abans, dissabte, es recolliran aliments a l'hotel Don Càndido. La cursa atlètica més important de la ciutat s'ha presentat oficialment aquest divendres al Centre Cultural. El Centre Cultural ha acollit aquest divendres la presentació de la mitja marató, a la qual hi han assistit representants de tot el consistori, així com del món social i esportiu de la ciutat. En els parlaments s'ha destacat la tasca solidària de la mitja marató i el lloc que s'ha fet entre les curses catalanes. Així doncs, la mitja marató, i per extensió totes les activitats que ella realitza, volem que siguin moments de pau, de companyerisme, de participació, d'integració i d'igualtat. És evident que la mitja marató és un dels referents, som conscients de que és un referent social i esportiu a la ciutat de Terrassa i com tal s'ha de tractar. En molt pocs anys hem de dir que Terrassa s'ha guanyat un lloc al mapa de les maratons al nostre país gràcies a la il·lusió que hi heu posat totes i tots vosaltres, a les ganes i al treball desinteressat de centenars de persones en pro de l'esport i de la nostra ciutat.
A l'acte s'ha fet entrega dels Premis Activa't, 10 curses que s'han disputat durant l'any i que sobretot premien la regularitat. El primer premi ha estat per Rubén Cid, en categoria masculina, i Carme Ballesteros, en femenina. El Premi Noel Otero, en reconeixement als col·laboradors, ha estat per a Creu Roja. La mitja marató, que aquest any vol arribar als 4.000 participants, manté el recorregut de l'any passat i sortirà del passeig 22 de juliol, diumenge 27, a les 10 del matí. La Santi Centelles sortirà 5 minuts més tard i té un recorregut de 5 quilòmetres. A l'edició d'aquest any hi participa el guanyador del 2012, el marroquí Samir Ait Bouchamane, i els atletes professionals Nacho Cáceres, Rafa Iglesias o el terrassenc Just Societs, entre d'altres. A la presentació de la mitja marató també hi ha hagut temps per l'humor i per les actuacions del grup de dansa Increscendo. Aquest dissabte, els Minyons de Terrassa han renovat la seva junta directiva i junta tècnica. En una llarga assemblea han elegit Màrius Boada com a cap de colla. Enric Cardús continuarà sent el president dels Malves. Els Minyons de Terrassa han celebrat aquest dissabte una maratoniana assemblea general que ha durat gairebé 7 hores i que ha servit per escollir la nova junta directiva i la junta tècnica. Durant el proper any, el cap de colla serà Màrius Boada i Enric Cardús repetirà com a president de l'entitat. L'assemblea ha fet una valoració de la seva activitat al llarg de l'any 2012 i de la gestió de la junta directiva. La junta tècnica que ha quedat formada per Màrius Boada com a cap de colla, Ignasi Matas com a sotscap de colla, Marc Codera com a cap de pinyes i Salut Massip com a cap de canalla. El nou cap de colla dels Minyons ha explicat la seva intenció d'intensificar la feina a la colla, reestructurant i augmentant el nombre d'assajos. L'assaig de divendres es manté com a assaig fort, conformant així una setmana amb 3 dies més específics i amb una clara intenció de progressió de les construccions dels Malves. Per altra banda, l'equip del reelegit president Enric Cardús presenta novetats en les àrees social, secretaria i tresoreria de la colla, amb un reforç considerable en l'àrea de màrqueting i mèdia. Aquest dissabte, tot i la pluja, Matadepera ha acollit el tradicional concurs de grimpaires. El participant amb més edat, 47 anys, ha estat el més ràpid a pujar al pi i tocar el pernil. Pernil que s'ha emportat com a premi. Aquest dissabte s'ha celebrat a la plaça de Can Baldiró de Matadepera el tradicional concurs de grimpaires. Més de 200 participants han intentat enfilar el pi que s'ha plantat al centre de la plaça per aconseguir tocar el pernil que s'hi ha penjat. Com a novetat d'aquest any, l'organització ha introduït noves categories i premis per a tots aquells de la categoria de més de 16 anys que toquessin el pernil. El més ràpid a pujar els 19 metres a què estava penjat el pernil ha estat Freddy de Bruggen, que ho ha fet en 3 minuts i 20 segons. Amb els seus 47 anys ha estat el participant de més edat i s'ha emportat el pernil com a premi. Tot i que la jornada ha estat marcada per la pluja, la festa ha transcorregut amb normalitat. Tota la festa de Sant Sebastià va al voltant del pi, representa. Vull dir, el cap de setmana anterior és quan el anem a tallar i el baixem, i aquesta setmana, després de que el pi hagi estat presidint les festes durant tota la setmana, doncs és quan fem el concurs de grimpaires, que és el que esteu veient ara, i el que puja més ràpid doncs és el que s'endú el pernil. Les celebracions de Sant Sebastià van començar el passat dissabte, dia 12, i han inclòs la tradicional tala, baixada i plantada del pi a la plaça de Can Baldiró, a més d'una degustació de tastets, xerrades i diverses actuacions musicals. Com cada any, l'organització de totes les festes ha corregut a càrrec de la Germandat de Sant Sebastià. Marxem ara fins a Ullastrell. La població vallesana ha celebrat aquest diumenge la segona festa de l'oli. Els assistents han pogut tastar i comprar diferents varietats. També hi ha hagut parades amb altres productes conreats pels pagesos del poble. Ullastrell ha celebrat aquest diumenge la segona festa de l'oli. A la plaça de Joan Montmany s'hi han pogut tastar i comprar al llarg de tot el matí olis elaborats per productors del poble. Tomàquets, patates, calçots, vins i altres productes han omplert les 7 parades amb què comptava la fira. L'organització ha corregut a càrrec de la botiga El Celler. Principalment oli, fet aquí en el molí, i de diferents varietats, i a part doncs, algun pagès doncs, té algun producte de temporada, com poden ser cols, com poden ser calçots, és el temps dels calçots, i evidentment olives des de la botiga del Celler, i altres productes, mongetes, etc. Aquesta ha estat la segona edició de la mostra i l'organització no descarta la possibilitat de repetir-la l'any que ve. La sala d'actes d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals acull aquests dies una exposició col·lectiva d'escultors. Fins al 31 de gener es poden veure obres d'artistes com Saza, Fernando de Blasi, Núria Majoral, Pere Puntí o Glòria Serra. Amb imatges d'aquesta mostra ens acomiadem. Recordin que tindran més informació
a partir de les 8 aquí a Canal Terrassa Vallès i també a la ràdio municipal i al terrassadigital.cat. Gràcies per la seva atenció i fins demà, que vagi molt bé.